La literatura infantil i juvenil catalana és... 1. Tradició i modernitat. Clàssics vius compartits per diverses generacions i noms de llarga trajectòria conviuen amb la nova creació. 2. És oberta. La creació pròpia creix i molt enriquida pels referents de la LIJ Internacional, que integra gràcies a la tasca cada vegada més especialitzada dels traductors i les traductores. 3. És internacional. No només és oberta a influències externes, sinó que bona part de la seva producció és traduïda i publicada a l'estranger. La LIJ concentra així un diàleg entre tradicions literàries i visuals que incentiva una producció rica en referències, amb caràcter propi i oberta al món. 4. És diversa i amb personalitat, des de les cançons de bressol, els jocs de falda, les moixaines i les cantarelles, fins a novel·les juvenils, passant per primeres narratives, poesia, sèries infantils, pop-ups, llibres-joc o llibres-objecte. La LIJ catalana, molt sovint il·lustrada, inclou tots els gèneres, autories i segells amb personalitat pròpia, que connecten amb els lectors i lectores de perfils i edats molt diverses. 5. És educativa. Ofereix una gran quantitat d'obres amb un alt valor divulgatiu, entre les quals hi ha un esclat de la no-ficció, un dels gèneres de factoria pròpia d'alta qualitat amb més èxit i projecció. Però també, i atesa la vinculació històrica de la LIJ i l'escola a casa nostra, té en consideració la importància d'una educació responsable i socialment compromesa i explora temàtiques com la dels arquetips de gènere o l'educació emocional. 6. La literatura infantil i juvenil catalana és lideratge, perquè és un motor del sector editorial, amb una producció potent i abundant. La fa possible un teixit ric, del qual formen part tant grans grups com editorials independents. 7. És autocrítica. Reflexiona sobre si mateixa i, conscient de la seva importància, avança sensible i atenta a les aportacions que li regala una poderosa xarxa de llibreries especialitzades, de biblioteques, d'escoles i la crítica de literatura infantil i juvenil. 8. És il·lustració. Un dels valors d'aquesta literatura són els seus il·lustradors i il·lustradores. Molt bona part d'ells treballa amb editorials d'altres països en un diàleg artístic d'anada i tornada. I és que l'escena de la il·lustració a casa nostra, nodrida per una xarxa d'escoles que formen a futurs professionals, és reconeguda internacionalment gràcies a la tradició plàstica del país. 9. És àlbum. La tipologia estrella que acumula gran part de l'oferta i del consum al nostre territori. Amb una producció d'alta qualitat, exporta el talent dels nostres creadors i creadores arreu del món. 10. I és literària. Una creació literària compromesa i responsable, oberta a les influències externes, exportadora de talent, compromesa amb el creixement dels seus lectors i lectores i amb una tradició viva, només podia estimular escriptors i escriptores d'una enorme sensibilitat i qualitat literària.